Som a la Porxada, on el Fray Quim Balomano Granollers ha arribat amb aquesta rua per celebrar aquesta gesta històrica aconseguida a Flensburg en aquesta Final Four de la Lliga Europea. I com veieu al meu darrere, els jugadors estan ara mateix al balcó oferint aquesta plata europea a la ciutat de Granollers. Ha parlat el capità, ha parlat Antonio García, ha parlat també el president, l'Alfred Serra, i ara parla l'alcaldessa de Granollers, Alba Barnosell. Doncs l'alcaldessa de Granollers, recent escollida aquest diumenge a la nit, que felicita els jugadors, felicita a l'equip, torna a tenir el micro, anem a veure, ull, perquè l'agafa el Marc Guàrdia, i això vol dir perill, L'infern granollerí que també és present. L'infern granollerí que també és present en aquesta cita i que també va ser a Flensburg aquest cap de setmana. Personalment és un orgull per mi, sobretot en el meu últim any, haver pogut aconseguir això, haver pogut mobilitzar tota aquesta gent com ho hem fet. Estic molt orgullós de tots vosaltres perquè sense vosaltres no hauria pogut ser tot això. Aquest any hi ha hagut un canvi molt bèstia. Al Palau, els jugadors ho han notat, molta part ha sigut gràcies a aquests sonats de Minnesota. Referència de Marc Guàrdia a l'infern granolleria, aquesta gran animació que, com dèiem, ha estat a Flensburg, però que tota la temporada ha estat animant a l'equip i aportant aquesta nota de color al Palau d'Esports de Granollers. Les paraules del porter Marc Guàrdia, que la temporada que ve ja no serà el Fray Quim Balomano Granollers, ha posat rumb a Basilea, una plaça a la Porxada amb moltíssima gent, més d'un miler llarg de persones, i li toca el torn ara a Farouk Youssouf. A Farouk Youssouf, que parlarà ara el jugador cedit pel Kielce. Doncs, com diuen, si és breu, millor. Doncs Antonio Rama, aclamat per l'afició, aclamat per la gent que omple la Porxada. I un Antonio Rama gairebé sense veu, eh? No em queda massa veu. Només dir-vos que la vostra força la veu fer notar a Flensburg. Els que estàveu allà, els que veu estar aquí, la vostra força va arribar i els jugadors la van notar. Necessitem aquesta força, us necessitem sempre. Així que a partir d'avui, com sempre i com ho heu fet tot aquest any, quan més vegades podeu venir al Palau, us ho agrairem infinit perquè us necessitem. Moltes gràcies. Doncs els jugadors que han celebrat aquesta plata com cal, com toca, com mana la tradició, que és el balcó, i tenim amb nosaltres el Víctor de Sande. Víctor, quina passada això, amb la Porxada allò plena de gent, plena d'aficionats. Com ho has vist, com ho estàs sentint tu tot això? Doncs mira, jo la veritat que l'única vegada que he vist això ha sigut a la CAP, però no estan a dalt, sinó estan a baix. Quan s'omple, venen equips de fora, clar, això és una passada, venim tot el dia plovent, estem xops, ara ens hem assecat, però venir al balcó i veure tota la Porxada plena,
La veritat és que és una passada. Saps que tu ara quants anys tens, Víctor? Jo en tinc 22. 22, vol dir que el 96, que va ser l'última vegada que van sortir aquí al balcó, tu no havies ni nascut. Clar, jo no havia ni nascut, jo, a mi em faltaven ja encara 5 anys, o sigui, no, o sigui, una passada això. Escolta, a més entenc que especial, avui hem conegut que no continuaràs a l'equip, entenc que també això li afegeix un punt d'emotivitat, no? Clar, la veritat és que és emotiu i demà el partit serà el meu últim partit al Palau i és emotiu realment i serà com un punt i a part també a la meva història. T'adones ja o no que tens una plata europea penjada al coll? Quan vinc de segons era complicat saber-ho, però la veritat és que tenir-la l'aprecies i dones el valor que té realment. El complicat que és aconseguir això i la quantitat de persones que desitjarien tenir-la. Víctor, felicitats i molta sort en el futur. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Víctor. El Víctor de Sande, un dels protagonistes d'aquesta plata europea i un altre, un dels artífecs. No li agrada que li diguem masses piropos, no li agrada. Antonio, felicitats. Tu sí que havies nascut el 96 quan sortien aquí a celebrar l'últim títol europeu, eh? Sí, sí, me'n recordo. Tinc aquella memòria, però sí, de veure els jugadors, aquells grans jugadors, aquí cridant i bé, super, super. Tu haguessis pensat mai o què? Que sortiries tu? No, gens. Potser... No ho sé, la festa major o alguna cosa d'aquesta, que et toqui un sorteig o alguna cosa, però no. Escolta, realment, no sé, suposo que deveu estar contents perquè hi havia molta gent a la porxada, molta gent que us ha acompanyat en aquesta rua. Hi ha hagut com una explosió aquí de sentiment, orgull BMG, no? Sí, veníem del Palau plovent, començat a ploure i la gent a darrere no es movia i venia a darrere nostra. Tots els nanos del club, les famílies, molta gent aquí esperant-nos. Bueno, realment era la sensació que teníem, que sabíem que hi havia molta gent esperant-nos i realment els hem vist avui. Avui els hem posat cara i hem notat, com ho he dit aquí dalt, hem notat la seva força. Ah, t'estàs quedant sense veu, eh? Bueno, jo porto dos dies que no sé quan la recuperaré i demà en necessito. Però clar que s'ha de celebrar així, no? Sí, està clar. Però no, jo no penso que sigui de celebrar, eh? Vull dir, és de cridar. Felicitats i sort en els dos últims partits que queden de Lliga. Gràcies, Antonio. Doncs ja ho veieu, l'alegria dels protagonistes d'aquesta plata europea que s'ha celebrat com toca al balcó de l'Ajuntament.